El savi i els 4 germans. Hi havia una vegada 4 germans. El més gran es deia hivern, després anava la primavera. El mitjà es deia estiu i el petit, que es deia tardor. Tenien un problema, més ben dit, un molt, molt gran problema. Tenien uns poders i no sabien com controlar-los. L'hivern tenia el poder de fer neu i de fer fred. La primavera podia fer créixer les plantes i de fer-les florir. L'estiu tenia el poder de fer calor i de fer sortir el sol, al contrari del seu germà. Per això sempre es barallaven molt. I la tardor tenia el poder de fer caure les flors, al contrari de la seva germana. Per això també sempre es barallaven. Vivien en un món imaginari, on actualment és Brussel·les. Com us he dit, no sabien controlar els poders. Cap als 14 anys, els 4 germans ben decidits van anar a trobar una persona que els podia ajudar per controlar els seus poders. Un dia, quan sortien de la tenda on dormien, es van donar un bon ensurt. Hi havia un os davant de la tenda. Com que encara no controlaven els seus poders i no els sortien, van córrer cames, ajudeu-me. Al final van arribar a un bosc amb una casa de fusta. L'hivern va dir: «Hola, que hi ha algú?» La seva germana va seguir: «Podem entrar?» Algú va dir: «Ah, us esperava! Entreu, entreu!» Els 4 germans van entrar i van dir estranyats: «Ens esperava?» «Sí, i sé per què esteu aquí. Per controlar els poders. Com ho sabeu?» va demanar la primavera. «Sé moltes coses, primavera». Llavors es van prendre un te. Es van quedar a dormir. El dia següent van començar a entrenar-se. El misteriós home es va presentar. «Perdó, si encara no m'he presentat. Em dic Sumitori, o savi de les muntanyes. Em podeu dir savi?» Van entrenar-se durament. Us demaneu com es van entrenar? Difícil d'explicar. Doncs es van entrenar de manera que cadascú utilitzés bé els seus poders. Després d'un any i 10 mesos d'entrenament dur, ja controlaven els poders. Això ja té mèrit, oi? Tenien igualment un petit problema. No sabien qui faria què. Aleshores el seu mestre els va donar el seu últim consell. Com l'any té 12 mesos, com 12 dividit entre 4 fa 3, aleshores repartiu-vos de manera que cadascú faci 3 mesos. Així es van fer les estacions de l'any. Compte comptat, i les estacions de l'any encara estan treballant. Matriz. Moltes gràcies per m'ha agradat molt participar en aquest concurs. Adeu, Marc. El món perdut. 1.200 milers de persones viuen a Brussel·les i ara la majoria d'aquestes persones han de marxar. Després de la gran crisi econòmica del 2020, les vides de tothom han canviat, inclosa la meva. Tinc 17 anys, estem a l'any 2022 i el món s'ha tornat boig. Després de quedar-nos 23 mesos a casa sense sortir, ni per passejar el gos, la gent es va anar enfadant. Estava clar que els governs no sabien com sortir d'aquesta crisi. Tampoc hi havia solidaritat. Ja ningú creia en la Unió Europea. Era impossible imaginar-se la vida d'abans. Deixeu-me començar des del començament. Els primers mesos que el coronavirus va entrar al país, no hi havia classe ni activitats, les botigues estaven tancades, però podíem sortir a passejar en família. Teníem classe en línia i no ens pensàvem que la situació duraria massa temps. Jo llavors tenia 15 anys i a mi em semblava que tot s'acabaria ràpidament. Però quan a l'agost ens van dir que la temperatura no havia tingut cap influència i que el virus seguia creixent, vam veure que això duraria bastant més. Al setembre vam començar una altra vegada el curs en línia i poques setmanes després ens van comunicar que no es podia sortir més de casa.
Cada cop que el govern deixava sortir gent de casa, hi havia més malalts i més morts. El virus era imparable. Va ser un any molt dur. Bèlgica s'havia enfosquit, juntament amb la resta del món. El menjar era el mateix per tothom i ens el portaven a la porta de casa cada 3 dies. Productes com sabó, cremes, paper eren difícils d'aconseguir. Era com si haguéssim tornat al passat. Els carrers eren buits, no hi havia alegria enlloc. Ningú veia el final d'aquesta epidèmia. Fins que un dia, després d'un Nadal penós a l'any 2021, el doctor Hemmeldorf, que venia d'Alemanya, va decidir que havíem d'actuar dràsticament. Va fer un vídeo explicant que havia calculat que si seguim així no podríem fer la vida normal fins al 2039, però ell tenia un pla. Aquest vídeo va sortir a totes les televisions del món. El doctor Hemmeldorf volia passar tota la gent malalta en una ciutat de cada país. Allà hi hauria metges i la gent es curaria, o moriria. Els que es curessin podrien tornar a casa, i els que no s'emportarien el virus a la mort. Poc després, tots els països del món van decidir que escollirien 5 ciutats per fer la prova. Una ciutat a cada continent. I això es faria a sorts. Europa va tocar Brussel·les, la capital. El govern va donar un mes als habitants per marxar de les seves cases i anar a viure a un altre lloc. Cada persona seria controlada i ningú que no estés malalt podria quedar-se. Els militars van començar a entrar casa per casa, per tot el país, controlant si la gent estava sana o tenia el virus, i portant-los a la ciutat escollida. Després de 3 mesos tot està a punt. Demà, la prova comença oficialment. Tothom està desesperat, inclòs el govern. Hem perdut 1/3 de la població i no ens veiem capaços de fer res més. És increïble que un virus, que ni tan sols pot sobreviure sol, estigui exterminant l'espècie humana. El meu despertador sona. Em desperto. Estic tota suada. Tinc pànic. Miro al meu voltant i veig que sóc a la meva habitació. Respiro un altre cop. Agafo el meu mòbil i de sobte ho veig clar. És dimarts. Avui tinc un examen de mates. La Paula m'espera per repassar juntes abans d'agafar el metro i me n'adono que tinc pressa. Em vesteixo i baixo corrents. Li dic bon dia a la mama que em fa l'esmorzar. Quan veig que el Pau no està despert, li faig un crit. El meu pare està davant de l'ordinador fent feina. Surto i veig tota aquesta gent. 2 nanos rient, una dona criant perquè els gossos no li fan cas, un home insultant la dona del cotxe de davant i una parella que no pot deixar-se de mirar-se. En aquest instant vaig pensar que la humanitat és molt especial. Tots tenim coses en comú, però ningú és igual. Quan surts al carrer i mires a la gent, veus que els humans són complexes. Cadascú és únic, tantes emocions, relacions, sentiments. Avui he tingut un malson. Tot el món estava perdut. Els 7.700 milions de persones d'aquest planeta, però encara hi som. El virus va ser controlat al final del 2020. En canvi, cada dia parlen a les notícies d'inundacions en alguns països, d'huracans, de sequera, de contaminació. Avui, quan m'he despertat, el sol brillava. Només vull pensar que hem d'aprofitar aquesta oportunitat, de cuidar-nos, de cuidar el planeta, de viure. El club. Ja ve, i si no l'agafa? L'agafarà. En Gianni Portobello passejava pel centre de Brussel·les amb el seu gos, en Trepi, un vell bulldog francès a qui l'ànima pesava més que la seva panxa prominent. En Gianni ensumava l'aire per sentir les delicioses aromes de mantega i sucre de les parades de gofres de 3 euros que brotaven com bolets a banda i banda del carrer. Era una nit preciosa de gener. El cel belga, que havia obsequiat a turistes i locals per igual amb el seu ampli repertori de grisos durant les 3 setmanes anteriors, va permetre que es veiés algun estel. Després que en Trepi regués la quarta farola de la nit,
Gosiamu van girar cap a l'esquerra a ritme lent per endinsar-se al carreró que duia cap a casa seva, un petit edifici de 2 pisos de principis del segle XX. Just abans d'arribar a l'entrada, en Trepi va defecar a la mateixa hora i al mateix lloc que de costum, a una placa metàl·lica refrescant que tapava l'entrada al clavegueram. Mentre el geni es contorsionava a poc i amb esforç per recollir l'excrement, un reflex brillant li va cridar l'atenció. Mig amagada sota una heura que arribava al terra, hi havia una capseta de fusta amb incrustacions d'ivori nacrat. Després d'assegurar-se que ningú el mirava, l'ancià va estirar la mà per agafar la capsa i se la va posar discretament a la butxaca, tot evitant la molt probable mirada desaprovadora d'en Trepi. Després de confirmar que la bústia estava buida, van entrar a casa. En Jani va tancar la porta i s'hi va recolzar. Va treure la capseta de la butxaca i la va mirar tot girant-la amb els seus dits gruixuts, mentre un còctel de sensacions, intriga, neguit, curiositat i remordiments envaïa el seu cos. La capsa es va obrir, deixant entreveure una petita carta de la mida d'una targeta de visita. A la part de darrere, escrit a mà, el seu nom, senyor Portobello. Va obrir el sobre amb la dificultat pròpia de la tremolor nerviosa i va retirar-ne una nota perfumada, amb un text que deia: «Quan soni, obri la porta». Què era això? Era una broma? Una amenaça? I si no obria? Ja feia molts anys que en Jani no obria casa seva a desconeguts i tenia poques ganes de tornar-ho a fer. Durant els 3 primers dies, ningú va picar a la porta. En Jani i en Trepi van limitar les sortides a aquelles destinades a cobrir les necessitats fisiològiques de l'un i de l'altre. Passaven la major part del dia escoltant l'ona curta a la cuina, el lloc preferit de la casa d'ambdós, un racó amb olor antic i a nostàlgia dels enyorats plats de la Claudette. Al quart dia va sonar el timbre. En Jani sentia el cor bategar-li les orelles. Va dubtar. El timbre va tornar a sonar. En Jani es va aixecar i es va dirigir cap a la porta tan ràpid com el cos li va permetre, seguit a una altra velocitat per en Trepi. Va obrir. Uns instants després va tancar la porta deixant 2 persones armades d'una bíblia amb un pam de nassos. En Trepi no va arribar a temps. Quan va haver recuperat l'alè, es va posar a bordar expressant una barreja d'hostilitat envers els visitants i de frustració per no haver-los-hi pogut dir a la cara. Per això hem esperat 4 dies? Aquella mateixa nit, però, mentre en Jani i el seu gos dormien plàcidament, es van sentir 2 cops molt forts a la porta que van fer vibrar l'aigua del got on reposava la dentadura postissa d'en Jani. Aquesta vegada va ser en Trepi qui va arribar primer a l'entrada. Després d'haver recuperat l'alè, es va posar a bordar. En Jani va obrir la porta fent servir el peu dret de barrere perquè en Trepi no sortís. No hi havia ningú. L'ancià va treure el cap al carrer i seguidament va mirar cap a un cantó i cap a l'altre. El carrer estava buit. Al terra hi havia un paquet embolicat en plàstic que començava a acumular una constel·lació de gotetes de pluja. Va agafar el paquet del terra i el va portar a la cuina. El va inspeccionar i li va treure el plàstic. A dins, una jaqueta marró gastada. Què estava passant? Era la seva pròpia jaqueta. Estirant-la amb les 2 mans per examinar-la millor, en Gianni va observar una taqueta blava a la part del davant. Va mirar dins de la butxaca interior i va trobar un bolígraf que no havia pogut retenir la seva pròpia tinta. Impresa en lletres daurades, s'hi podia llegir la publicitat d'una tintoreria. Blanchisserie Dupont et Fils. Va decidir oblidar-se de tot, però no ho va aconseguir. Al matí següent, havent dormit amb prou feines 2 hores, en Gianni va sortir de casa seva amb la jaqueta tacada a una mà i la corretja d'en Trepi i el gos al seu extrem a l'altra. Feia 20 anys que el senyor Portobello no agafava el metro. Arribats a l'estació de De Broquer, en Gianni va apropar els ulls a 10 centímetres d'un plànol del metro. Tot i els nervis, va quedar bocabadat en veure com, amb un cop de geni i uns llapisos de colors, el nombre de línies de metro de Brussel·les havia triplicat, mantenint el dibuix abans bicolor de 20 anys enrere. Finalitzat el concert d'acordió, micròfon i altaveu amb grans èxits com Bésame Mucho o Dos Gardenias, Gos i amo es van baixar a Merod i van caminar fins que van trobar el que buscaven. Un gran cartell de fons negre i les mateixes lletres daurades del bolígraf coronava l'entrada a la tintoreria. I van entrar, darrere el mostrador, el senyor Dupont, o el seu fill. En què ens puc ajudar? Va preguntar. Se m'ha tacat la jaqueta de tinta, va contestar el Gianni. És vostè el senyor Portobello? M'havien avisat que vindria. Està tot pagat. Torni d'aquí a 2 dies per recuperar l'abric. Qui l'ha avisat? Va preguntar l'ancià.
El dependent i propietari van congir-se d'espatlles. En Jani també. El gos va bordar. 2 dies més tard, amo i gos hi van tornar. A en Trepi no li va agradar haver de repetir el repertori musical tan seguit i els ho va comunicar amb educació canina, però amb insistència, tant a l'acordionista com a la senyora del micròfon. En sortir de la boca del metro, van sentir l'impacte d'un vent més sorollós que violent i que arrossegava unes desagradables gotetes de pluja, com un nen petit bufant les espelmes per primera vegada. Van arribar a la tintoreria. En Jani va preguntar per la seva jaqueta. El dependent li va contestar que una senyora se l'havia endut i que li havia deixat un missatge. Seguidament, va furgar per sota la taula i va deixar el sobre al mostrador. En Jani el va mirar amb deteniment. Era idèntic al de la capseta de fusta. El va agafar. A dins, una nota amb el mateix perfum i la mateixa lletra. S'hi podia llegir: Avenue de Rogation, 117, 5 p.m. Quedaven 20 minuts. Després de rebre les indicacions pertinents del dependent, Jan i Trepi s'hi van dirigir. Van arribar a l'adreça 20 minuts tard. Van obrir la porta i un aire càlid amb olor a serradures els hi va donar la benvinguda. Era un antic bar. A dins, tots els membres del club de petanca del Jani l'esperaven amb una cervesa a la mà. Entre tots, amb un pla maquinat pel seu president, en Jean-Philippe, havien organitzat una festa sorpresa pel Jani. No era cap aniversari, no. Només volien aixecar l'ànim del seu amic, en caiguda lliure des que la Claudette va marxar a l'Uruguai amb el seu nou home. Durant unes hores ho van aconseguir. Brussel·les en temps de pandèmia. Confinat a casa, es noten les coses petites. El color de les cortines dels veïns, totes blanques, la rutina de l'home gran que passa davant del pis amb el seu gos, 2 vegades, a 2:15 i a les 4. El moment exacte quan apareixen les fulles en les arbres al jardí, el 8 d'abril, durant la nit. I l'estatut del trencaclosques de la família al 3è pis davant de casa meva. 65%, més o menys, però falta encara un racó. Un passeig al supermercat és la teva aventura diària. Amb només una excursió per dia, cal que aprofitis del temps. Per què no exploris el vostre barri? Al carrer que mai agafes perquè és menys ràpid. Tens el temps. Tenim tots temps. Ostres, no sabia que havia un parc aquí. Tornarem, segur. Amb el confinament, el nostre món és més petit físicament, però al mateix temps estic connectat amb amics de tot arreu. Parlo amb amics a Canadà, a Nova Zelanda, que no veig des de fa molts anys. El meu món social és més gran que abans. Segur que és genial veure els amics en temps difícils, però també molesta si no vols parlar. No hi ha excusa. Tothom sap on estàs. Quan ve el dissabte hi ha massa plans, bingo, quiz. Si us plau, necessito una pausa. Quan parlem per Skype, per Zoom, per Teams, Webex o Hangouts. Paraules que en realitat no volen dir res, però que ara formen part del nostre diccionari comú. Ara som tots multilingüals en programes de comunicació. No soc de Brussel·les. En aquests moments em sento més a prop dels meus veïns, però més lluny de Bèlgica. Miro les notícies del meu país natiu, no del RTBF. De veritat, no sé què passa en els hospitals de Brussel·les. No vull tornar a on vaig néixer. Estic bé aquí, però la crisi ha confirmat que la meva ànima viu allà. No sé si canviarà. La tecnologia porta el món més a prop, però ens distància, també. Amb el confinament, també tens temps de pensar. Bé, si no tens fills, naturalment.
el que faig ara, vull fer-ho tota la meva vida? L'humanitat viu la crisi més profunda de la meva vida, de la vida dels meus pares, i no contribueixo res. La meva feina no és essencial. Vist així, els treballadors de Deliveroo meriten més diners que jo. Són els herois no reconeguts, amb els que neteixen, venden els necessitats o produeixen a menjar. Després de tot això, hem tots de reconsiderar els nostres prioritats i el que valorem com una societat. Què puc fer, doncs? Almenys aquestes setmanes he après que no vull ser cuiner. Un plat, de tant i tant, està bé, relaxant, divertit fins i tot. Però 3 vegades al dia, cada dia, quin rotllo.